En la curiositat il·lustrada d'avui us explicaré com aquesta òpera va suposar el final d'una llarga relació. L'estranya parella. Arabella va ser l'última col·laboració entre una de les parelles més estranyes del món de l'òpera. Richard Strauss i Hugo von Hofmannsthal tenien personalitats totalment oposades. Strauss era un personatge teatral i tenia una visió molt pràctica de l'art. En canvi, von Hofmannsthal era un intel·lectual molt cerebral. Tot i així, van establir una relació artística molt fructífera que es va perllongar durant gairebé 25 anys i va donar com a fruit 6 grans òperes que esdevindrien clàssiques. Però el fet més sorprenent és que aquesta relació laboral es va construir pràcticament a través de les més de 500 cartes que es van escriure. Lluny de mantenir un tracte cara a cara, els dos artistes preferien dir-s'ho tot per carta. Es corregien mútuament la seva feina, es felicitaven, discutien o feien les paus. Només hi va haver una excepció. L'any 1929, Strauss estava impressionat pel llibret que von Hofmannsthal havia escrit de l'òpera Arabella i va enviar una carta emocionada al seu amic. Però von Hofmannsthal, que estava enfonsat pel suïcidi del seu fill dos dies abans, va tenir un atac de cor i no va poder llegir mai l'última carta del seu soci. Aquell va ser el final d'una gran relació epistolar que va lligada a alguns dels títols més importants de la història de l'òpera. Oh! I ja us deixo amb una reflexió final. Quan fa que no escriviu una carta? Adeu!